aquest capítol tanquem els meteors d'aquest curs. Ha estat un curs ple de nous alumnes, nous costums, nous països i noves vivències que sempre durem al cor. Els alumnes nouvinguts i nouvingudes de quart ens volem acomiadar de manera especialment sentida, ja que l'any vinent cadascú farà el seu camí. Un camí ple de novetats, canvis i de segur records d'aquests anys en què setmana rere setmana hem estat fent, veient i participar en el nostre estimat Meteo 715. Sort que hi ha Instagram per seguir veient-nos. Salut i sort a tothom. Aquesta setmana farà sol i núvol. De dilluns a divendres farà sol. Al cap de setmana a estones estarà ennuvolat. La temperatura màxima serà 21 graus. El dimarts i la temperatura mínima serà 11 graus. El divendres. Bona setmana! El 22 de maig se celebra el Dia Mundial de Pac-Man, el videojoc arcade creat per el dissenyador de videojocs Toru Iwatani. La data commemora el dia del seu llançament al mercat nord-amèrica del 22 de maig al 1980. Va ser tot un èxit convertit en un fenomen mundial de la indústria dels videojocs. Va arribar a aconseguir el rècord Guinness del videojoc arcade més exitós de tots els temps, amb un total de quasi 300.000 màquines venudes des de 1980 fins al 1987. El Shawwal, que vol dir portar en àrab, és el 10è mes del calendari islàmic. Antigament coincidà amb el temps d'embaràs dels camells. El primer dia d'aquest mes és el dia del Eid al-Fitr, que vol dir trenca del dejú, ja que se celebra just en acabar el mes del Ramadan. Aquest mes és famós pels 6 dies en què els musulmans podem de manera voluntària fer dejú a canvi d'una immensa recompensa espiritual. Els dies de dejú no han de ser seguits. Molt sovint es considera un bon moviment per a reflexionar i continuar fent bondat envers els altres. D'aquí uns dies comença l'estiu. Els dies seran més llargs i farà més calor. Cal que la nostra alimentació sigui equilibrada, saludable i molt hidratant. Intenteu fer menjars poc pesats i prendre molta aigua per evitar la deshidratació. Us recomanem menjar més verdures, prendre molta aigua i menjar fruites de temporada, encara que un gelat no fa mal a ningú.